aquesta prova, no? I ens ajudarà a atendre tot allò que se'ns hagi escapat, perquè la idea és anar a d'altres espais a explicar tot aquest procés que estem vivint amb l'escletxa. ¿Vale? Em presento, soc l'Esther Herrera, treballo a la plataforma en l'àrea de sensibilització, i aquesta taula, la resta de taula, no? I és la part com més important i el valor que té com aquest projecte, està format per voluntàries de la plataforma. ¿Vale? Aquí a l'inici tenim a l'Arantxa H. López, la Mercè Isern, la Coral Vicent, que la Coral ara es presentarà també, però és l'artista que està darrere del disseny de l'escletxa, l'Esperança Sánchez i la Mar Soria. Sí? Llavors, bueno, si no coneixeu la plataforma aquest any fem 20 anys d'història, tenim diferents arques també, bueno, perquè siguin espais de trobada, no? i de posar valor, no? A tota la trajectòria realitzada per entitats i per voluntàries. Bueno, la plataforma aglutina i dinamitza organitzacions, no? Entitats, associacions, col·lectives, no? Que s'uneixen per mobilitzar i sensibilitzar entorn les violències masclistes. ¿Vale? Treballa des de tres àrees d'incidència: una social, una política internacional, i en aquest cas, aquest projecte, l'escletxa, aquest projecte de prou feminicidis, sorgeix de l'àrea social, ¿vale? de l'àrea de sensibilització. Jo no vull ocupar molt d'espai, perquè la idea d'alguna manera és explicar com tot el procés, ¿vale? Tot el procés que hem viscut de construcció fins a arribar al que tenim ara, que és una simple maqueta, però que en breu començarem les obres d'una façana que serà com molt xulo. ¿Vale? Sí, la maqueta la teniu aquí darrere, abans de marxar. Sí. Està buscant Vale, doncs la tenim aquí darrere. Estarà exposada uns 10 dies aquí en la segona planta, després la baixarem a la segona planta, però la idea també és apropar-la a d'altres espais, a d'altres territoris, ¿vale? Per donar a conèixer, perquè la idea és que l'escletxa sigui un lloc emblemàtic de la ciutat de Barcelona. Sí? Realment estic contenta de pertànyer a la plataforma. És una entitat que valora les voluntàries. Comentava fa un moment amb alguna de les persones que està presents que no totes les organitzacions donen aquest protagonisme a les voluntàries, i bueno, penso que és important, que perquè les persones que estem fent voluntariat amb una entitat que en algun moment o en molts moments, o com sigui, doncs, que quedi reconegut, no? Per tant, molt bé. Després, per un altre costat, l'haver arribat fins aquí, ara estem el 2024, de fet, les primeres reunions, jo tinc notat que les havien fet l'any 2020, però em fa l'efecte que alguna que potser no tenim comptabilitzada, però que s'havia fet també el 2019, parlant ja de totes aquestes coses. Per tant, ha passat temps i bueno, hi estem aquí. També és veritat que o sigui, el grup de voluntàries ens ho vam creure aquest projecte, hem anat treballant, doncs unes han treballat d'una manera, unes altres d'una altra, però de fet aquí estem, i aquí estem ja amb el projecte, doncs això, molt en marxa. No? De fet, una mica, perquè no m'enrotlli, que el que tenim dades mirant algun WhatsApp, si alguns correus i així, però que ja dic que, oi, Marc, que penso que ja el 2019, jo crec que ja ens havíem reunit, però bueno, el 2020 un grup de voluntàries i tècniques de la plataforma vàrem anar parlant sobre la possibilitat d'un mural a la ciutat de Barcelona i vam anar concretant alguns aspectes. El 2021 es van realitzar contactes amb feminismes dels districtes de Sants-Montjuïc, d'Horta i de l'Eixample. El projecte inicial que hem anat treballant i modificant va tenir molt bona acollida, però els espais que ens oferien, la Marina Sants-Montjuïc i Martí Codolar a Horta, no ens van fer el pes pel tema d'accessibilitat. O sigui, necessitàvem de fet els espais més centrals perquè la comunicació des dels diferents punts de Barcelona fos millor.
el 2022, amb el projecte ja més trenat, les idees més clares sobre el que volíem, es tornaren a posar en contacte amb l'administració, aquest cop amb la Gerència d'Ecologia Urbana. Va agradar el projecte, a partir d'aquí es va impulsar una miqueta més, es va agilitzar, diríem millor, i ens vam fer més trobades amb paisatge urbà i alguna en feminisme de Ciutat Vella. Ens van proposar un parell d'espais a l'Eixample i a Ciutat Vella. Vam fer la visita a aquests espais, voluntàries, tècniques de la plataforma, tècniques de paisatge urbà i feminismes de Ciutat Vella. Per les característiques, ens va agradar més el de Ciutat Vella, en concret a la plaça de les Olles, perquè oferia més possibilitats per la concreció del projecte, que ja s'havia anat trenant, o sigui, ja sabíem més el què i miràvem. El de l'Eixample era molt maco, però no hi havia perspectiva per mirar el que seria realment la creació artística, i per tant ens va agradar bastant més el de la plaça de les Olles. Bé, a partir d'aquí, reunions, vam anar parlant de com portar-ho a terme, es va plantejar lo d'un concurs per veure com es feia això. Es va anar concretant el projecte i aquí estem. Encara que han passat 4-5 anys, tot just acabem de començar, perquè el projecte és viu i el futur que li volem ho hem d'anar concretant entre totes. O sigui que tot plegat, això és una part important, malgrat que encara no estigui realment del tot elaborat, però és el camí i ara la concreció del projecte molt important, però ara ho hem de dinamitzar, ara hem d'anar veient, o sigui, si el que... quins objectius, que ja us parlarà una altra companya, i així és que és el que pretenem, no només és que estigui allà, com unes, doncs això ho hem d'anar de fet entre tots. Per això volem fer moltes presentacions i, bueno, i per això doncs, estem aquí. De fet, es va publicitar el concurs per la intervenció artística i ella en el seu moment doncs, ja ens explicarà el què. Sí. Bueno, moltes gràcies, Esfe, perquè crec que ha sigut com un resum de 4 anys, literalment, d'un munt de coses, no? Com un munt de petites passes, però que en realitat eren molt grans. Quan me vàreu convidar a participar al procés, no m'ho creia. Jo me feia molta il·lusió i la idea era boníssima, però eren 4 activistes, 5 activistes, no sé quantes eren, però que tenien i que somiaven un gran espai, un gran mural, com a Milán, com tot això. Jo vaig dir que ingènues, no? A més, jo... sabem que les institucions són molt reticents a ajudar els moviments de base. Total, que no sé com ha estat, però la tenacitat, la persistència d'aquest grup bàsic ha estat meravellós i ha tingut molta, com si creguéssim en les deeses, diríem que estan beneïdes, perquè el que has explicat del lloc ens va agradar molt, però és que no és que ens va agradar molt, és que jo me'n recordo que acabava de baixar d'un avió. Venia amb la motxilla directament des de Melilla, perquè jo estava vivint a Melilla, anava amb la motxilla. I de sobte vaig, no trobava el lloc, no ho trobava, jo que no ho trobo. I de sobte vaig girar un moment i vaig veure la façana i bueno, va ser com... Espera, o sigui, el lloc que ens estàvem imaginant que seria és el que és aquest. Llavors que va ser una cosa com que va encaixar tot. I el vam triar. Jo tampoc vaig confiar en que se fes ràpidament, perquè aquí venia l'administració, els arquitectes, hi havia Uralita, l'havien de treure, no sé què. Vaig dir, ara mos entretindran 2 anys, 3 anys, 4... Bueno, ja ha estat. Ens va encantar el projecte que va guanyar el concurs. Estàs fent spoiler. De com neix o per què neix aquest projecte, no? Jo crec que, òbviament, la plataforma comunitària contra les violències de gènere és, jo penso que l'entitat ideal per rebre aquest projecte, perquè és una entitat referent a Barcelona, ho tenim aquí, no? En relació amb la denúncia contra els feminicidis, no? Llavors, doncs, va rebre aquesta proposta d'un grup de voluntàries doncs, amb les mans obertes a fer-ho de la manera que s'estava proposant també, no? Llavors, en aquest context,
fem referència en el projecte a què són aquests feminicidis, a quin tipus de violència estem parlant i quin és, no, el context a l'estat espanyol i a Catalunya concretament. No? Hem volgut també portar-ho avui perquè és bàsicament l'essència de per què fem i que després també va connectat, no, amb com és el resultat final d'aquesta instal·lació artística, que és els feminicidis, que són la cúspide de la violència masclista, o sigui, la forma més cruenta de violència contra les dones pel fet de ser dones. I bueno, portem aquí una mica, doncs, dades que segurament, doncs, totes les que esteu aquí ja coneixeu, no? El 2022 100 feminicidis comptabilitzats i el 2023 100 feminicidis, específicament a Catalunya, que hem actualitzat ara les dades, el 2023 14 dones. Avui estava mirant el 2024 ja quants portàvem i no, si no me'n recordo, però no sé si ja són 16 o així. O sigui, bueno, dades que ens esgarrifen a totes i que d'alguna manera la plataforma amb diferents... per exemple, amb les trobades cada tercer dilluns, no? Visibilitzen aquesta realitat, però que d'alguna forma sentíem que, bueno, que faltava, no?, donar un pas més, com seguir visibilitzant en el dia a dia en la nostra ciutat aquesta realitat que és, bueno, absolutament terrible. Avui miràvem avui també les dades de les dones, per exemple, que havien interposat una denúncia contra, bueno, els agressors, els assassins, no? I les dades també són esgarrifants. També les dades, per exemple, de tots els menors orfes en el context de la violència feminicida, no? I amb totes aquestes dades, no?, amb tot aquest context, jo penso que teníem també una tasca molt difícil, que encara tenim per davant, no?, de com... reflexar, no?, tot aquest context, tot aquest masclisme, no?, i com reflexar-ho amb una mirada, diguem, de denúncia, d'homenatge, i també amb una certa esperança, no?, també de, el, diguem, el lema, no?, de prou feminicidis, perquè mentre hi hagi una sola dona assassinada en aquest context, doncs seguirem lluitant, seguirem sortint als carrers i seguirem cridant contra aquesta violència. Jo crec que aquí podem ja avançar. Bé, dit aquest context, us volíem també explicar una mica el per què, de com, no, se'ns acudeix aquesta idea del mural, que després anomenem intervenció artística, instal·lació artística, i com ens inspirem, no? Que crec que també això explica molt com connectem tot aquest projecte amb una forma d'expressió artística tan concreta com seria una instal·lació. Bueno, estava pensant si m'explicava o no, però ho vaig explicar perquè ho estem en confiança. Jo vaig anar de viatge, segurament devia ser el 2019, jo crec que a Milà, sí. I estava amb les meves amigues, era el cap d'any. I Milà, bueno, igual aquí el boix de Milà, però no té molt a veure, o sigui, no hi ha moltes coses a veure. En un dia ja t'ho has vist tot i nosaltres anàvem allà 3 dies. Hi va haver un moment i vam dir, ja que visitem. I amb relació a exterior anem a posar internet, coses que ver en Milà. I una cosa, i ens va sortir The Wall of Dolls, el mural de les nines. Bueno, anem a veure. Llavors estàvem de camí i això que... Pues una mica com quan el camí d'arribant a l'escletxa. De sobte, girem un carrer al mig de la ciutat, al costat de los grandes almacenes de Milà, una exposició que, mira, si ho penso, és que se'm posa la pell de gallina. Bastant tètrica. Tot, bueno, és aquesta que teniu, aquesta d'aquí dalt. No es veu gaire bé, però és tota una paret plena de nines. Nines, així com... Doncs, una Barbie, un montón de peluixos i tal, sí, com penjats, i una llista amb tots els noms de les dones víctimes de feminicidi a Itàlia. La veritat és que, me'n recordo, ens vam quedar amb les meves amigues com... Bueno, les meves amigues volien marxar i jo, no, anem a quedar-nos un moment a veure això, no? I jo crec que veure... trobar aquest lloc, no?, tan cèntric en una ciutat, doncs, on passa moltíssima gent, no?, i que estigués representat
com un homenatge, no?, per a aquestes dones, perquè no fossin oblidades, va ser doncs algo molt important que ens va fer pensar, ostres, i això, per què no en una ciutat com Barcelona, no?, que és referència també. Així doncs, amb la referència del World of Dolls de Milà, vam fer una mica de recerca, no?, entre el grup de voluntàries, de quins altres murals, instal·lacions artístiques hi ha com aquest que ens puguin servir una mica de referència, no?, perquè partíem de què estem parlant, com ens ho imaginem, no? I d'aquí doncs van sorgir doncs algunes propostes que teníem així, que eren, bueno, a Mèxic hi ha dues, no?, el del Palacio Nacional, que segurament totes ho haureu vist. També hi ha aquest també de Mèxic, i un altre que també ens va servir bastant de referència, que a més la façana en aquest sentit s'assembla una mica a la proposta que plantegem aquí a Barcelona, que és aquest, que és d'Istanbul, que és un artista que va representar 440 víctimes de feminicidi amb sabates enganxades a tota una façana d'un edifici, que és també una altra instal·lació artística que ens va impactar moltíssim, no?, i que també ens ha inspirat, no?, a l'hora de plantejar aquest projecte, de dir, ha de ser algo que quan ho vegis també et remogui, no?, i et faci doncs adonar-te que això és doncs una cosa molt, molt greu, molt impactant, i que una cosa que a mi m'agradava molt d'aquest en concret és que et feia veure que la realitat dels feminicidis no es pot veure de forma, o sigui, que es veu de forma individual per la individualitat de les dones, que també ho parlarem ara en concret en aquesta instal·lació, però que és una qüestió sistèmica d'una societat en la que vivim, patriarcal, violenta, masclista, i que reflexa, no?, aquesta realitat. I ara m'enrotllo més, perquè jo també m'enrotllo molt tot. Això volíem explicar-vos una mica del context. Sí. Vale. Una mica volem situar els objectius, allò que volíem aconseguir, ja diré una mica. Per una banda, que sigui de denúncia de la violència masclista, un espai de referència per condemnar contundentment els crims masclistes i els feminicidis. Al mateix temps, volíem que l'espai deixi una petjada perdurable contra l'oblit. O sigui, una memòria històrica feminista que faci visible la realitat i l'amplitud de la violència contra les dones, no?, trencant el silenci. Lligat a això, ha de ser un espai d'homenatge, volem que sigui un espai d'homenatge a totes les dones assassinades víctimes dels feminicidis, i totes les víctimes, a més, per reparar, individualitzant cada una de les històries de vida. Hem treballat amb nom i dades de 150 dones assassinades, no?, encara estem treballant, eh? Llavors fem unes llistes catalogades i en funció també en determinats paràmetres, i després l'Arantxa us explicarà més aquest projecte concret dintre de les 150 dones, 150 noms. Volem que sigui un punt de trobada de la ciutat de Barcelona. Això ens sembla que molt important, no?, que la gent que vingui a Barcelona sàpiga que, bueno, pues que, o la gent que viu, que sigui una referència. D'altra banda, volem que sigui un punt de trobada del moviment feminista, evidentment, i que aglutini a les entitats feministes de tot el territori i dels barris, que es vulguin sumar i puguin participar en aquest projecte. També dels col·lectius i entitats que treballen i lluiten per l'erradicació de les violències contra les dones. Volem que sigui un punt de trobada de la ciutadania en general, i també punt de trobada de referència als itineraris de visita guiada per la ciutat, tot col·laborant amb entitats especialitzades en la cultura i arquitectura amb mirada feminista. Això a Milà, ens explicava la Marc, estava a les guies turístiques, no? Pues això sembla que és una cosa interessant també. I per últim, volem que sigui un espai de sensibilització i pedagogia per explicar la realitat dels feminicidis, no?, i de la complexitat i les causes estructurals d'aquests feminicidis. Bueno, resumint, denúncia, homenatge, memòria històrica, participació, sensibilització i esperança. Sí. Quasi nada. Sí. Vale, ara ja passaríem a explicar-vos una miqueta de què va l'escletxa que simbolitza. Primer us dic breument què és Ilium. Vale? Ilium és un col·lectiu
multidisciplinar que utilitza l'art com a eina per investigar i visibilitzar diferents problemàtiques socials. Això ho hem fet treballant des de projectes de mediació artística vinculats amb la memòria històrica. També hem treballat molt l'àmbit de l'autoedició, perquè pensem que també és un format que per donar eines a la ciutadania a la lliure expressió i al pensament crític. Sempre hem tingut projectes petitons, en plan tallers, exposicions, mai una cosa així de gran. I també, no, quan vam veure la proposta, el concurs, pues realment teníem poques possibilitats. No, mai havíem fet un projecte que fos a nivell espai públic i tenia moltes ganes i estem també molt contentes, molt agraïdes d'haver-vos trobat, sincerament. I l'escletxa, bueno, estic una mica nerviosa, com podeu veure. Explicar-vos una mica què simbolitza l'escletxa. Conceptualment ens vam fixar en aquesta forma perquè és com un incís, és un trencament d'una estructura, una estructura que entenem com aquesta estructura social, patriarcal, en la que ens trobem i que volem enderrocar. Dintre de l'escletxa el que trobarem serà un mirall, on estaran gravats els 150 noms de les dones víctimes de feminicidis. Aquest mirall també és per reflexar-nos a totes les que estiguin dintre d'aquest espai, d'aquesta plaça, on es trobarà, dintre d'aquesta ferida. I no només com una ferida, sinó anar més enllà. L'escletxa també és com aquesta força, com si fos una arrel que trenca aquests fonaments, i que d'alguna manera és com aquesta força del moviment feminista en el que ens trobem totes. Llavors, és també un acte de reivindicació on situar-nos i també situar a les víctimes. Conceptualment també aquest mirall el que volia era que a l'estar gravat els noms, d'alguna manera, el sol, quan reflectís el mirall, els raigs de llum, reflecteixin com a ombra els noms a l'espai públic. Això no sabem ben bé si funciona. Perquè somiar és gratis. I aquesta va ser com aquesta idea inicial, no? Després... Sí, clar, i això ho vam provar al principi, abans de quan estàvem conceptualitzant la proposta, en un espai molt petitó, en un lavabo, en un mirall d'un lavabo, amb una llanterna i tal. Quan fa uns mesos enrere, sí que es va ficar una bastida a l'espai per fer com una petita rehabilitació d'aquesta façana i llavors vam aprofitar per fer les proves allà amb un metacrilat, amb els noms també gravats i tallats, i realment vam veure que la distància perquè es projectessin els noms a l'espai públic, pues, realment no es definien bé els noms, sinó que queden com unes espurnes de llum. Però si tu estàs a prop, o sigui, en els elements que estiguin a prop d'aquesta escletxa, sí que es podran reflectir. Però ja és un concepte que, pues, bueno, que queda una mica en l'aire. Però aquesta era la intenció, també. Llavors, si també passo breument a una part més tècnica, això és... Bueno, tota aquesta part de l'esquerra era aquesta explicació, no?, del reflexe, però aquí trobem el que seria la rehabilitació de la façana. Realment el projecte s'emmarca en això, en una rehabilitació d'una façana real, que és la façana posterior del carrer Pescateria. Aquesta façana dona aquesta petita placeta, que no té nom, que també és una cosa en la que estem treballant, però sí que és el carrer Tripó, el carrer que està adjacent a la placeta. És una rehabilitació on es volen obrir també certs espais dels pisos que estan allà. I aquesta rehabilitació, o sigui, vam projectar la idea com que la intervenció estigués dintre de la pròpia rehabilitació de la façana i es fes a través d'una façana ventilada que es diu que és com a partir de diferents capes de materials constructius, l'aïllant tèrmic, una estructura metàl·lica, després el recobriment amb ciment,
I totes aquestes capes es fan a partir d'una placa on estan totes, i són plaques de 2 metres per 1 aproximadament, que a més es poden tallar. Llavors es tallarà dalt, es projectarà l'escletxa i es tallarà directament sobre cadascuna d'aquestes plaques, que després s'assembla, no sé com es diu, s'assembla, sí. I es farà in situ a la pròpia obra. En el centre tindrem aquesta escletxa cap endins, que serà no serà mirall finalment, sinó que serà un material, serà acer inoxidable polit, que fa el mateix efecte, i els noms gravats amb sorrejat. I és una escletxa que arribarà a tindre 28 metres d'alçada, o sigui, és gegantina. I així la part més tècnica. I ara parlem dels noms de l'important. Vale. Doncs, entre les voluntàries de la plataforma i IUN, ens han repartit una mica la selecció dels 150 noms d'aquestes dones assassinades. Es vol fer visibilitzar en diferents categories, no? Podem veure diferents tipologies d'assassinats masclistes o pot ser íntims, fora de l'àmbit de la parella, feminicidis infantils també, feminicidis en àmbits de gènere, de comunitari... Exacte, gràcies per... Bueno, i personalment he volgut posar un exemple d'una d'aquestes, d'aquesta classificació. He volgut centrar-me en explicar-vos avui els feminicidis de dones grans per la seva vulnerabilitat, per la seva... també, doncs, una dona no té nom, volia posar-ho també perquè des que estem mirant tot el llistat que tenim, una dona surt moltes vegades i no volia dir que tampoc en l'oblit. Pepita Roca Casadevall és un dels exemples d'aquestes dones, una àvia amb 90 anys que va assassinar pel seu net. I al centre tenim a Mari Carmen López Vallespín, i us volia parlar d'ella perquè és la meva mare. I vull amb això que veieu que aquests assassinats no queden tan lluny. No és algo que ens posen a la tele i no va amb nosaltres. Jo estic aquí i estic parlant per elles i per la meva mare. Perquè això quan passa és una bomba atòmica que arrasa amb tot, amb tot. Elles ja no poden parlar, però nosaltres podem seguir parlant per elles. Clar que sí. I ja està. Aprofito, ja que et me l'has fet, per agrair haver-vos trobat, perquè ens van trobar en una concentració que jo també vaig sortir allà a parlar i a soltar tot el que et mira dins. I si podeu, ficar-vos amb nosaltres, perquè són unes dones, sou molt grans. I ni que sigui aquest recolzament és molt, molt necessari. Vale? Molt bé. O sigui, que un aplaudiment per aquesta. La primera part, és que pots parlar una miqueta de que parlem del procés? Tot i que sí, ara havíem passat, tenim 3 diapositives que parlen una mica del procés que hem fet des que va començar a parlar d'aquest projecte 2019, jo vaig aterrar una mica després. Però que són de les diferents accions o treballs que hem anat desenvolupant en aquests últims mesos, sobretot jo puc parlar també des del juny, que va ser quan vaig conèixer una mica, bueno, a través del concurs, la proposta, i una mica el que s'ha anat fent han sigut trobades
les voluntàries, sobretot, l'Institut Municipal de Paisatge Urbà, amb qui anem definint la part més tècnica de l'escletxa. En aquesta idea, la part conceptual l'han volgut també defensar moltíssim, o sigui que siguin molt conscients de no trencar res de tota la part conceptual que tenien pensada. Ha sigut més a nivell tècnic problemes d'aquesta rehabilitació de la façana en si mateix. Llavors són les diferents accions. Sí que han hagut coses que us podem dir. Al principi era un projecte on només s'entenia com el pla vertical de la façana i era des del primer pis fins a dalt de tot. Al final vam aconseguir que l'escletxa pogués arribar fins a planta baixa i perquè d'aquesta manera és important, perquè d'aquesta manera el mirall arriba a planta baixa i tu et pots aquesta part conceptual d'estar dintre de l'escletxa doncs es pot fer efectiva, perquè si no el mirall havia d'estar inclinat o alguna cosa perquè pogués realitzar-se. I també hem aconseguit en una segona fase que aquesta escletxa pugui estar també al paviment, al terra, incidir a l'espai públic de veritat, on en el paviment, a la part de l'escletxa, no ficarem els noms perquè entenem que no acompanya, no volem trepitjar a les víctimes en aquest sentit, sinó que ficarem més la part d'informació de l'escletxa. I són petites coses a nivell tècnic que s'han anat movent durant aquests últims mesos. ¿Vale? La presentació com de la maqueta va ser al Fòrum en contra les violències masclistes d'aquest any, que es va realitzar a l'espai de la Bonmasó, on van acollir molt bé la maqueta, moltes gràcies. I s'ha anat formalitzant aquesta part de la planta baixa. Primer vam començar amb un llistat de 50 noms de dones víctimes, ara s'ha ampliat a 150, inclús potser arribaran a ser unes quantes més, i això és un procés en el que encara està obert. Vull dir, si us voleu incorporar, si ens voleu fer arribar noms, sempre ens podeu escriure i fer-ho entre totes, que aquesta és la qüestió d'avui, també obrir aquest projecte. Sempre hem volgut que aquest projecte fos participatiu, fos col·lectiu, no és nostre, és de totes. Hi ha certes coses que no les hem pogut fer obertes, que és aquesta part més tècnica, que estava molt vinculada a l'Institut Municipal de Paisatge Urbà i que tenia que estar definida per un grup més reduït, però ara sí que és el moment en què volem obrir el projecte. Hi ha moltes coses per decidir i sobretot moltes coses a fer per poder donar-li pes al projecte i que sigui un espai de sensibilització, de lluita feminista, de reivindicació i d'homenatge. I l'últim. Tenim moltes propostes, però també estem obertes a rebre aquestes propostes. Sobretot aquestes presentacions volem que arribin a entitats, volem que arribin a associacions, a ciutadania, a tothom que es vulgui sumar. I pensem que es poden fer des de tallers in situ al mateix espai, accions de reivindicació, donar a conèixer el projecte tant a escoles, instituts, entitats del barri, associacions de veïns, i quantes més siguem, més podrem treballar amb això. I després també hi ha una altra part de com difonem aquest projecte. Volem fer una web, volem fer en aquesta web que apareguin tots els casos que estem recollint de feminicidi i per què hem triat a cadascuna d'aquestes persones per homenatjar. Això era un projecte que estava pensat perquè es pogués inaugurar en aquest any, al novembre, però ens van confirmar ahir que no podrà ser. Si no, no podrem arribar. Són aquestes coses a nivell... Sí, tot el procés d'ordre i de licitació, de vegades, tot i que hi hagi com una planificació, perquè són superestructurals des d'aquesta àrea, sembla ser que no arribem, però que... Que bueno, que
que tot aquest projecte també passa en aquest plan horitzontal i ja s'anava com a allargar, llavors també podem esperar de trobar com el moment per fer com la inauguració com total. Vull dir que la idea també és fins i tot la nomenclatura d'aquesta plaça pogués canviar i que hem de decidir fins i tot aquest nom, no? Sí, això no ho hem comentat. Estem treballant també en la preparació d'aquest dossier per presentar-lo al nomenclator de Barcelona per donar-li un nom en aquest espai que no el té, en aquesta placeta, i que es pugui vincular al projecte, òbviament. És que potser hem parlat de la plaça de les Olles, al final és la plaça de les Olles i al costat de la plaça de les Olles és una placeta petita que no té nom, que és el que estem treballant. Sí, i pensava que cal no tenir un arbre. Que no tenir nom potser és més fàcil de cara a la petició a la comissió del nomenclàtor de la ciutat de Barcelona, el que es pugui. O sigui, si hi hagués un nom, canviar-ho ja és bastant més complicat, però aquell espai d'allà, aquell trosset que no en té, doncs igual, i quan nosaltres de moment, oi, quin nom? Doncs la plaça de l'Escletxa, o sigui, però bé, en tot cas això, doncs és, ja anirem parlant i anirem treballant. Sí. Però que hi ha molts processos que encara no estan determinats i que estan oberts, com des del color de la façana, el nom de la placeta... Sí que tenim idees, però que és això, que estem obertes a rebre totes les propostes que vulgueu. I... Sí, jo voldria afegir també que una mica en relació amb els objectius que dèiem tan macro, no? que són molts objectius que al final aconseguir... O sigui, la part tècnica, no? Ja està encaminada, no sabem ben bé quan, però estarà, això és algo que ja està en marxa, però que ara queda a l'altre gran objectiu del projecte que sempre obviem a les reunions, no? Que és, vale, molt bé, l'estructura, la instal·lació artística ja està, però ara com convertim aquest espai en un espai de trobada feminista, en un espai on tots els col·lectius, els espais, els moviments feministes sentin que també és seu i que el poden utilitzar, no només l'espai, sinó també la simbologia, no? Ara ensenyàvem una enganxina que van preparar les companyes d'Ilium que represent, no? que es veu com aquesta escletxa i que també de quina forma no podem utilitzar aquesta simbologia per seguir posant sobre la taula la qüestió dels feminicidis, no? Per seguir parlant d'aquesta qüestió, per seguir sensibilitzant. Crec que també, igual no ho hem dit del tot clar, però que el que comentava ara la Coral, que hi haurà el terra com una espècie de placa, no? I que la idea també és que, no sé si seguim amb lo del QR o no. No es poden ficar QRs, ja sabia jo que no aniria a lloc això, però que d'alguna manera tenir un lloc web on també les persones puguin, o sigui, més enllà de la pròpia instal·lació, hi ha com tota una altra part del projecte que crec que per algú, és algo que per nosaltres era molt important, així com vam insistir moltíssim en que o era un mural fixe o no, perquè un mural pintat està superxulo i hem fet molts i a Tres Xemeneies es fan molts que són preciosos, però precisament el que volíem era la perdurabilitat. Llavors, jo crec que així hem insistit en la perdurabilitat i així insistirem en que aquest projecte no es queda només en l'escletxa física, en això, sinó que en què aquest projecte vagi més enllà, no? I converteixi aquest espai i aquesta simbologia de l'escletxa en algo que puguem utilitzar totes en pro de posar sobre la taula aquests feminicidis des d'una perspectiva més que jo crec que també és molt important, que és algo que també hem parlat molt en relació amb això que explicava l'Arantxa del tema dels noms, no? Que fem referència també a la diversitat, no? de dones que són víctimes d'aquesta violència i que també la idea és que ens interpel·lem a totes, però sobretot, no? El que sempre doncs, queda fora, no? que són també les situacions on intervenen altres interseccions com dones trans, dones racialitzades i dones vulnerabilitzades en diferents situacions que al final també doncs, sempre queden, no? en la marginalització. Llavors també posar en el centre totes aquestes qüestions doncs, a través d'això, de la web, de les trobades que puguem fer i ja m'estic enrotllant altra cosa. De fet, el que deia la Mar, primer vam començar amb 50 dones i la Coral diu 50 dones, ja podem anar afegint i realment això està costant perquè volem que tots els tipus de feminicidis estiguin representats
I això és més difícil perquè, és clar, dones assassinades n'hi ha moltes, desgraciadament, però després que realment la pluralitat d'aquests assassinats estiguin representats a l'escletxa, doncs això vol dir ja anar més a poc i, bueno, però anem fent. Imagino que ja ens en sortirem. I una altra cosa important també és que és un projecte viu, ja ho hem dit, però que volem que sigui un projecte viu, bueno, a part de participar, que ja ho hem dit, vull dir que després dels 150 noms hagi pues, una web on anem parlant de les dones assassinades, vull dir, no acabem aquí, i que tot sigui molt viu. Això també és una de les obsessions, d'alguna manera, que, o les pites que teníem. No? I si deixeu fer un comentari, bueno, primer de tot, de veritat, agraïu-vos la feina que esteu fent, és que sou extraordinàries i de veritat que és un projecte molt, molt emocionant i que jo ja tinc ganes de veure, perquè ja sé que bueno, m'agrada moltíssim. Jo volia, també us volia dir un comentari, això és molt tècnic, jo no sóc gens tècnica de res, però que em sap molt greu dir el que vaig a dir ara, perquè Barcelona és la meva ciutat, però és una ciutat bastant incívica. Llavors, jo vull dir que sí que a nivell tècnic, això, jo, no, de mirar molt quins materials es posen, materials que no es puguin fer malbé i molt de seguida. També penseu una cosa, estem molt a prop del mar, i això hi ha un cert... Bueno, i després també, esclar, esteu dient de posar doncs a terra, no? Doncs d'alguna manera una miqueta de que no puguin fer-ho malbé de seguida. No sé si m'enteneu, però sí, és una de les coses que jo hi he pensat perquè, malauradament, i no és Barcelona, és a tot arreu, sí, eh? Sí, a tot arreu. Que bueno, no sé, a més hi ha ganes, hi ha vegades hi ha gent que té ganes que hi hagi una cosa d'aquestes per anar-se a posar, no? Però que això, que realment esteu fent una feina extraordinària i el meu reconeixement, de veritat. Jo estic tan incorporant, no, que penseu que els veïns d'aquest edifici bueno, estan supercontents d'acollir com aquesta instal·lació. Ells també, a canvi, fan unes millores com en la seva vivenda, perquè jo no conec molt, no he entrat mai en un pis d'aquests, no? Però tindran la possibilitat d'obrir com algunes finestres, alguns balcons, vull dir que d'alguna manera reben això, però que l'acollida és important. Què vull dir amb això? Que si ja tenim a una comunitat de veïnes també, no? com sensibilitzades, doncs, bueno, les tenen allà, no? I que s'hi sumaran. No? Però a part també tot el treball com tècnic, no? que la coral sobretot ve fent, no? I que jo acompanyo perquè no sé ni de què parlen, no? Ni de quins materials, però sí que això, l'objectiu és aquest, no? la durabilitat, no? I per això l'acer inoxidable, vull dir que... No sigui perquè... Potser econòmicament hi hauria un altre material, però és que al final és acer perquè duri, no? Sí, s'estan plantejant tots des del el propi manteniment, que no, de moment, o sigui, justament no ha de tindre com un manteniment especial, en tot cas, a no ser que ratllin el propi metall. Seria el pitjor, perquè que te'l pintin, doncs, bueno, és metall, el neteges fàcil. No? Seria ratllar-lo l'única cosa més. Però inclús les coses que podien ser una mica estranyes és que les esquerdes més petitones, que es pugui aglutinar allà l'aigua, bueno, no sé com dir-ho, sí. Que llavors faci com una taca sota de l'esquerda petitona i que taqués la façana molt ràpidament, però inclús això ja està pensat, que hi ha com una mena de bebedero que surt de la façana, que es fa amb el propi metall i tal. I sobretot la incidència és a la planta baixa. A la planta baixa tindrem, un és el portal de la vivenda, que donen com obren aquest accés del propi edifici, i l'altre és un local. Entenem que tenint aquestes dues obertures ajudarà també a mantindre aquell espai també, doncs potser una miqueta, no sé, millor. Perquè sí que és veritat que a dia com està ara, és com una mica, és un espai que és un cul de sac, és un espai que abans hi havia un edifici que van derrumbar
i que s'havia quedat una, la façana que hi ha realment és una façana falsa, no, no dona enlloc, no dona la pròpia edifici. Llavors, per això és important que la intervenció està feta en la pròpia rehabilitació de tot això. I amb aquestes dues obertures imaginem que ajudarà a la conservació, manteniment també. Sí. A més que a la planta baixa, això no ho hem dit, hi ha unes pedres que són antigues, no sabem de quina data seran, però tota la part de Ciutat Vella està molt cuidada amb això de que no es pot enderrocar res que sigui també antic, i hi ha unes pedres que es mantindran i també ha sigut molt, o sigui, un treball... Com uns contraforts, no? Sí, com treballar el fet de, no, de que l'escletxa no hagi de perjudicar res d'aquesta part que és patrimoni de la ciutat, també. Gràcies. Escolta, mira que hi ha, ja sé que suposo que hi ha molta gent, sí, de manera professional, però bueno, perquè em seria tan greu, jo que decidiré. D'alguna manera l'exposició, no, i el treball que havíem fet arribava com fins aquí, i ara també, sobretot aquesta primera presentació, era explicar-nos el procés viscut i que sigui com algo molt proper. Llavors, dubtes, preguntes, qüestions, vull dir que tenim també com un petit marge com per compartir de manera com... com molt propera, no? Com utilitzat de comunitat. Jo el que penso que és que té molt de futur, perquè està omplint un buit necessari, sí, i que no, que hi era la ciutat. La ciutat tenia un buit, com heu dit algunes d'alguna manera, no? No hi havia un lloc emblemàtic, referencial, que, com has explicat molt bé, és una potència de passat, de donatge i de referència, però també esperança, i és un lloc que té futur perquè s'ha d'omplir de coses per força. Quan hi ha un buit és quan s'omplen les coses, quan hi ha un ple és difícil, no? Sempre. Sí. Però aquest buit, jo quan t'explicava això estava veient un espai de futur, de ganes d'anar-hi, no sé si pensava d'anar, ganes de fer coses, de trobar-nos allà, d'acabar les manis allà. Haurem de passar per l'Ajuntament, eh? I per les institucions, però podem passar i acabar allà i després fer un vermut, no sé. No enteneu, és un espai realment acollidor i confortable en aquest sentit. Perquè... Sí? M'agrada molt això que dius, perquè també del que tu deies, que el fet que al final pugui ocupar espai públic, crec que ocupar espai públic és una de les coses també. A més, és una zona que... Bueno, jo veig que m'ha llenat molt per aquesta zona, i ara que us hem anat ja algunes vegades, que està plena de turistes, Hi ha algunes terrasses allà. Sí, a veure. Però que m'agrada molt també pensar en això, de què dius, no? De que també sigui un espai que ens reapropiem també, no? Com que és el que dius, que no té nom, anem a posar-li un nom i anem a fer-lo nostre també, no? I que anem a fer-lo per les veïnes del barri, per totes nosaltres també, i que puguin passar els turistes igual a sensibilitzar-se, però sobretot, no, que m'agradava molt això que deies, que ocupem el tros d'espai públic perquè és nostre, perquè és de les ciutadanes i perquè vam estar amb una idea així super... I al final doncs s'ha aconseguit reflectir, perquè i per mi també és com aquest senyal com d'esperança de dir és que l'espai públic és nostre, és que aquesta ciutat és de totes nosaltres, i de veritat que dona certa esperança sentir que un projecte així que parteix de la ciutadania, pues, que hagi sortit endavant, així que totalment el que dius. Sí, és la sort també de fer un projecte col·lectiu i acompanyades. Abans en parlàvem que sou un prototip de l'art social útil, ciutadà, que creiem que ha de funcionar a partir d'ara, que hi ha molta gent jove que ja pensa en aquesta manera de fer art ciutadà i tal, i no, i fugir d'aquesta, jo som una geni que està sola damunt, vull dir, tot això ja és una invenció patriarcal. Mentrestant, una cosa que és molt important és la imatge. La imatge que heu generat és absolutament nova i obri món.
Perquè l'imaginari, antes en parlàvem, l'imaginari que ens ocupa ara, sense voler, inconscientment, però el tenim ficat, és avorrit, patriarcal, asquerós, soso, no té obertura i està tancat i ens el serveixen cada dia, televisió i per tot, no? Llavors, cada imatge nova que se genera i que si és possible és social i influeix en la societat, és una porta oberta, és un món que s'obri a pensar d'una altra manera, a tenir la possibilitat de poder pensar d'una altra manera perquè no te diguin no hi ha res a fer. I és tot el contrari. Llavors, jo cada vegada que veig una imatge que em motiva i posa, això ho sap molt bé ella, sí. I el projecte sí, Femart, molt sí. Femart és això, no? Generar... imatges noves, imaginari nou, força, crític. Hi ha força. Llavors, cada vegada... Bueno, perquè sembla que feminicidi, no? La paraula ja, que solo sí. Passen a Sud-amèrica, que passen a Mèxic, no? Sí. Sembla... Bueno, i les poses tot plegats així i és la paraula aquesta, no? És gorrifós, o sigui, és terrible, no? O sigui, que aquí mateix, no? Aquesta... Una de les coses que fem també dintre del projecte aquest de Prou Feminicidis, que és com fer aquestes accions, no? Del tercer dilluns, no? Des del 2007, no? Teresa, 2007, la plataforma surt cada tercer dilluns i mai ha deixat de sortir un dilluns, perquè sempre ha hagut un feminicidi. Però no, des de l'equip tècnic que ens toca comunicar a xarxes cada feminicidi, és que cada cop que fas aquest registre, internament, és una remoguda, vull dir que posem el cos d'alguna manera a l'hora de comunicar i sensibilitzar com totes aquestes accions, no? I per això agafa força un projecte com aquest, no? Perquè al final, bueno, una mica poder portar-ho com a la ciutadania d'una manera també com més amable, però seriosa i important, també és així. I també, no? Perquè no ens oblidem. O sigui, cada tercer dilluns de mes estem a la plaça, moltes entitats lluitem, no? Perquè no, per les violències, per erradicar-les, perquè no hi hagi més feminicidis, però ara tenim una paret gegant que ens recorda que això passa i que això existeix, no? I m'ha agradat molt el que dius tu, no? De generar possibilitats, no? I són imprescindibles, no? I a més amb un llenguatge universal, l'art sí, és universal. Tothom, una japonesa, una anglesa, una no sé què, s'entén, no? S'entén el que estem veient, no? I, bueno, a mi em sembla que és preciós el que estem fent, no? En aquest sentit, que era necessari també. També vull aprofitar per felicitar-vos, felicitats a totes, no? Per arribar fins aquí, però que, i sí, felicitats perquè no ha estat fàcil, no? Ens ha estat un camí, no? Que hem anat fent i estem aquí, no? Amb aquesta realitat a punt de que sigui real del tot, no? I en aquest costat, no? També convidar, en aquest costat i en tots els costats, tal com deien elles, de que no, això no vol ser una cosa de la plataforma, no? Sinó que l'hem potenciat, hem posat els mitjans, hem pogut posar els mitjans, el que sigui, però que ha de ser una cosa de totes, no? I entre totes haurem de farcir aquest espai de contingut i d'utilitzar-lo i de fer-nos del nostre, no? Vull dir que cada cent, i no sé cap on anirem, no sé cap on anirem, perquè en un procés participatiu ho veurem, no? Però que aquesta és una mica la intenció, no? Obrir també a totes les dones i sobretot les entitats feministes i a les dones de la ciutat com un espai també de memòria històrica del que està passant, no? I res, moltes felicitats, jo estic molt contenta i m'he emocionat molt a l'escoltar-vos, a omplir el cor com de... Que grans que sou, de veritat, moltes felicitats.